fer caminades a peu per la nostra localitat amb un esforç moderat i sense una preparació física especial. Amb aquesta intenció, s'ha realitzat la prova pilot de la iniciativa de la xarxa d'itineraris urbans saludables. El fet ha sigut adaptar a 8 itineraris dintre de la mateixa ciutat, que estan senyalitzats, que tenen serveis, que d'alguna manera permeten a les persones fer un recorregut controlat i d'aquesta manera també generar una alternativa més de lleure i d'esport i d'activitat física dintre de Viladecans. Els assistents a la primera caminada es mostraven satisfets, tot i la pluja caiguda. Creo que está muy bien porque te dan la opción en cualquier momento de hacer una ruta y poder mantener un poco una actividad física que es importante. Porque a vegades vas una mica perdut, no? Dices, bueno, no sé en estona puc anar i tal. I així quan tens un itinerari marcat va molt bé perquè saps exactament d'on vas hasta on vas, vull dir, m'entens? Vull dir que pot estar molt bé, sí. La iniciativa, que veurà la llum els pròxims mesos, pretén combinar l'esport i la salut amb la possibilitat de conèixer els diversos racons de Viladecans.